Cronista oficial francés. Mireu, escolteu, les paraules que us he de dir estan molt sentides, molt pensades, però el meu cap, amb l'emoció i amb la palometa, a lo millor s'oblida d'alguna coma. Aleshores, el llegiré. Som al carrer Nicolau de Montsoriu, antic carrer del Pilar. I anem a fer aquest acte de vida cívica i lúdica al Cabanyal, tal com s'ha fet primer al carrer Benlliure, que era el carrer Major, i després es va fer al carrer Sant Pere, que va ser el primer carrer, el carrer fundacional del Cabanyal. No us oblideu de cap de les paraules. Mireu, bon dia a tots, benvinguts i benvingudes a aquest acte. I ara, per favor, si feu silenci, si tanqueu els ulls, tanqueu els ulls. Esteu sentint la remor del Cabanyal. Quina pau, Esteu sentint la remor del Cabanyal. Ara, si us doneu les mans, doneu-vos les mans. Doneu-vos les mans. Esteu sentint la gent del Cabanyal. Doneu-vos les mans, sentiu, perquè el Cabanyal és sentiment, és emoció, és estima a la gent, és història, és cultura, és vida. I el Cabanyal vol viure sencer i compartit cívicament, responsablement i feliç per tota la seva gent. No obstant, mireu com en els contes hi ha dolents, hi ha qui sense saber mirar no ho ha volgut així i no ho vol encara. Volen seguir els seus interessos, tots sabem qui són i què volen. Volen la destrucció del Cabanyal. Però l'ordre del Ministeri de Cultura de l'Estat espanyol diu que el PEPRI expolia el patrimoni cultural espanyol i el Cabanyal és patrimoni d'ençà que va ser declarat bé d'interès cultural. Per tant, el PEPRI no es pot dur a terme. El PEPRI no es pot dur a terme. I s'ha de buscar, s'ha de retirar. I s'han de buscar altres solucions que, comptant amb la participació ciutadana, inexorablement passen per salvaguardar la trama urbana, la retícula de carrers i els valors arquitectònics del Cabanyal. Això és ineludible i que quede ben clar. El PEPRI s'ha de retirar. Per tant, torno a repetir, el PEPRI no es pot dur a terme. S'ha de retirar i s'han de buscar noves solucions. Val? Que quede clar. El Cabanyal, no obstant els atacs, des de sempre, des de fa 16 anys, continua bategant i viu, perquè fa 16 anys un grup de veïns amb dignitat i amb responsabilitat van dir no a aquest plan megalòman i especulatiu, van dir no a la destrucció, a la degradació programada, van lluitar i van resistir. I resistir ha sigut i és el camí per salvar el Cabanyal, per vèncer, per convèncer. I cada vegada són més les persones d'ací i d'arreu del món convençudes de salvar el Cabanyal i de sentir el vent, la llum, la mar, l'estima de la gent, la nostra peculiar manera de viure en les cases i els carrers del Cabanyal, que són patrimoni, que són
art, que són cultura, que són història, que són el llegat dels nostres avantpassats i que no volem perdre, no ho volem perdre. Cada vegada som més els convençuts. Gràcies a vosaltres, moltes gràcies, perquè amb la vostra comprensió, la vostra responsabilitat i el vostre coratge esteu fent perquè cada carrer, cada casa, cada racó del Cabanyal arribi a ser la meravellosa realitat que ha de ser i el meravellós llegat que hem de deixar a les generacions futures. Junts ho estem aconseguint. Junts, ara tots. Salvem el Cabanyal! Gràcies, gràcies. Feliç dia de festa i feliç i digne futur. Moltes gràcies.